Hola, soc Nana. Avui farem un punt de bolero, que serà el davant, volta i obrir, i el davant, volta i tancar. Vale? És la unió de tres punts, que seria el davant, la volta, i després teníem l'obrir i el tancar. Obrir i el tancar. Vale? I enllaçam aquests tres punts. Vale? Començarem amb els peus, en el davant, 1, 2 i 3, peu darrere volta, obrim fent dues potadetes, d'acord? Tornem amb el davant, 1, 2 i 3, volta, tancam i mos acotam una mica, tornem a davant, 1, 2 i 3, volta, obrim, davant, 1, 2 i 3, volta, tancam, davant, volta, obrim, davant, volta, tancam. Mos acotam un poquet, que mos ha de fer peresa. Ara li afegirem els braços, com sabeu, segueixen a les cames. A l'obrir van tots dos a dalt, si pugem un poquet la mirada, també queda més guapo. I quan tancam, queden a baix, mos acotam. D'acord? Quan obrim, quan tancam. Començam. Davant, volta, obrir, davant, volta, tancar. Davant, volta, obrir. Davant, volta, tancar. Davant, volta, obrir. 1, 2 i 3. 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 I ara li afegirem la música. Hem ballat el bolero de l'amor, que queda molt guapo amb aquest punt combinat. Espero que vos hagi servit, ja sabeu que heu de practicar molt i sobretot quan balleu poseu bona cara i res, que sempre tot queda molt més guapo. Fins la pròxima! Si vos ha agradat aquest vídeo, recordeu pitjar el botó de m'agrada i subscriviu-vos al canal i tocau la campaneta si encara no hi esteu. Així rebreu les notificacions de nous vídeos.